Hola, em dic Joaquim Brutau i us parlaré de l'últim treball que va tenir que fer l'Hèracles pel rei Euristeo de Micenes. Era el segon que va tenir que repetir, n'hi havien encarregat 10, els va fer tots 10, van ser dos que no van ser a gust de l'Euristeo i n'hi va fer repetir dos, i aquest és el segon que repeteix. Aquí teniu l'Hèracles, i el treball està relacionat amb l'inframón, amb el gos de l'inframón, el can Cerber. Aquest gos és un gos que té 3 caps i aquest gos està en l'inframón vigilant el Tartar. O sigui, el Tartar és la zona, l'àrea on els cossos i ànimes pateixen turment i tortura i on els maltracten. Llavors, el gos aquest, la feina que té és no deixar sortir la gent d'allà. No deixar-la entrar, sinó no deixar-la sortir. Aquest gos és fill de Tifón i Equidna. Tifón i Equidna són els pares de pràcticament el 80% dels monstres que surten a la mitologia grega. Podríem dir que el gos aquest podria ser germà de l'Ortre, podria ser germà del lleó de Nemea, podria ser germà de l'Esfinge, podria ser germà de la Hidra de Lerna, en fi, de l'aguilot del Prometeo, perquè els pares són els mateixos. El treball, aquest 12è treball, consisteix en baixar a l'inframón, agafar el gos, treure'l d'allà i portar-lo a l'Euristeo, a Micenes. I per això l'Hèracles tenia que buscar l'entrada de l'inframón. Aquí us parlarem també del Caronte, que és el que porta la barca per tot el riu Aquaron fins a dintre del tot de l'inframón. Us parlarem del Teseu, que corria per allà, el Peritú també, i us parlarem de la cova Aquarusa, que és on acaba el riu Caronte. El riu Aquaronte acaba la cova aquesta i allà és per on va sortir l'Hèracles amb el gos Cerber. Primer l'Hèracles va tenir que anar amb l'Hermes i l'Atenea a que li diguessin per on s'entrava en l'inframón. Una vegada es van trobar, li van indicar on estava l'entrada a l'inframón, resulta que el Caront, que és el barquer que portava a la gent a dintre de l'inframón, no volia portar a l'Hèracles, primer perquè estava viu i després perquè no li tocava portar-lo. Tant l'Hermes com l'Atenea van fer de mitjancers amb el Caront i al final el Caront va acceptar portar l'Hèracles cap a l'inframón. Va arribar a dintre de l'inframón i el va atendre a l'Hades. Aquí hi ha 2 versions. Una, que quan l'Hèracles li va dir a l'Hades que venia a buscar el gos perquè el tenia que portar a l'Euristeo, que li havien demanat això, l'Hades li va dir, sí, emporta-te'l, sempre que el tractis bé, te'l pots endur i ja està. I així va ser, va agafar el gos, se'l va endur i ja està. I després hi ha una altra segona versió que diu que l'Hades va dir que no li deixava el gos, perquè el gos tenia una feina allà, que tenia que fer, i mentre estava fent aquesta feina no podia sortir d'allà. Llavors, l'Hèracles es va barallar amb l'Hades, diu que li va tirar una fletxa que el va ferir, i llavors, una vegada ferit l'Hades, va agafar el gos, es va barallar amb el gos, el va arrossegar amb les cadenes, el va agafar, el va arrossegar i se'l va endur. Se'l va endur fins a la cova Querúcia, que és on acabava el riu Aquaronte, i d'allà el va treure i se'l va endur en l'Euristeo a Micenes. Quan tornava amb el gos i la barca cap a la cova Querúcia,
va trobar sentats en el banc de l'oblit en el Peritou i en el Teseu. El Peritou i el Teseu havien baixat a l'inframón a raptar a la princesa Persèfone. Havien raptar a la dona del déu de l'inframón, de l'Hades. I l'Hades els havia fet seure al banc de l'oblit i allà van quedar enganxats. L'Hèracles va estirar del Teseu i després d'estirar molt i molt el va arrencar del banc, però li van quedar part de les cuixes enganxades al banc. Degut a això, tots els descendents del Teseu els pinten amb unes cuixes molt primes, perquè se les va deixar enganxades al banc de l'oblit en l'inframón. Llavors va voler estirar també en el Peritou, però quan estava estirant el Peritou va començar a tremolar tot, semblava que tot se'n anava dalt a baix i el va tenir que deixar allà. I el Peritou encara deu estar allà per tota l'eternitat, o sigui que va sortir l'Hèracles sol. Va arribar l'Hèracles, va entregar el gos a Micenes i aquí es va acabar el treball aquest que tenia que fer. Bé, si us ha agradat, premeu el botó de like i si us interessen més vídeos de mitologia, només teniu que subscriviu-vos.